El senyor Déu plantà un jardí a l'Edèn, a la regió d'Orient, i va posar-hi l'home que havia modelat. El senyor Déu va fer néixer de la terra fèrtil tota mena d'arbres que fan goig de veure i donen fruits saborosos. Al mig del jardí hi feu néixer l'arbre de la vida i l'arbre del coneixement del bé i del mal. Pots menjar dels fruits de tots els arbres del jardí, però no mengis del fruit de l'arbre del coneixement del bé i del mal, perquè el dia que en mengis tingues per cert que moriràs. Així Déu us ha dit que no mengeu dels fruits de cap arbre del jardí? Podem menjar de tots els arbres del jardí, però dels fruits de l'arbre que hi ha al mig del jardí, Déu ha dit que no mengem ni els toquem, perquè moriríem. No, no moriríeu pas. Déu sap que si un dia en menjàveu, s'us obririen els ulls i seríeu igual com Déus. Coneixeríeu el bé i el mal. On ets? He sentit que et passejaves pel jardí i, com que vaig nu, he tingut por i m'he amagat. Qui t'ha fet saber que anaves nu? És que has menjat del fruit de l'arbre que jo t'havia prohibit? La dona que has posat al meu costat m'ha ofert el fruit de l'arbre i n'he menjat. La serp m'ha enganyat i n'he menjat. Ja que has fet això, seràs la més maleïda de totes les bèsties. T'arrossegaràs damunt el ventre i menjaràs pols tota la vida. Posaré enemistat entre tu i la dona, entre el teu llinatge i el seu. Ella t'atacarà al cap i tu l'atacaràs al taló. Et faré patir les grans fatigues de l'embaràs i donaràs a llum enmig de dolors. Desitjaràs el teu home i ell et voldrà dominar. Ja que t'has escoltat la teva dona i has menjat el fruit de l'arbre que jo t'havia prohibit, la terra serà maleïda per culpa teva. Tota la vida passaràs fatigues per treure'n l'aliment. La terra et produirà cards i espines i t'hauràs d'alimentar d'allò que donin els camps. Et guanyaràs el pa amb la suor del teu front fins que tornis a la terra d'on va ser tret, perquè ets pols i a la pols tornaràs. L'home s'ha tornat com un de nosaltres, ja coneix el bé i el mal, i si ara agafa el fruit de l'arbre de la vida, el cull i en menja, viurà per sempre. Per això que has fet, t'expulso del jardí de l'Edèn i hauràs de treballar la terra d'on has estat tret.